dia 18 les organitzacions promotores doncs, presentarem al Parlament de Catalunya, la mesa del Parlament de Catalunya, la demanda de iniciar el procés per tal de poder procedir a la recollida de les 220.000 signatures que més o menys són les necessàries per tal de que el govern doncs, i el Parlament procedeixin a la convocatòria d'una consulta en relació a les retallades. Creiem nosaltres que la democràcia no pot limitar-se a exercir-se una vegada cada 4 anys, sinó que la democràcia doncs, tenint en compte els elements nous que es situen cada dia, doncs s'ha de poder decidir, s'ha de poder ratificar o no amb processos més curts de temps. I en aquest sentit, el referèndum, la consulta, doncs és un bon element. I és per això doncs, que doncs nosaltres creiem que en aquests moments s'hauria de fer una consulta, s'hauria de preguntar a la ciutadania de Catalunya si creu que aquest és el camí o si és un altre. Però nosaltres el que volem preguntar, o el que volem que el poble català decideixi, és al voltant de si entenem que aquest model social que l'Estatut d'Autonomia garanteix, que són els drets bàsics a la salut, a l'educació i als serveis socials, són prioritats polítiques de l'acció del govern. I ho formulem des d'aquest punt de vista, si l'acció del govern ha de prioritzar les polítiques de salut, d'educació i tal, per garantir aquests drets bàsics que l'Estatut d'Autonomia planteja. Nosaltres el que farem serà donar suport en aquesta proposta dels sindicats, perquè som al mig d'un rescat, encara que s'intenti dissimular i se l'intenti dir un altre nom. Som enmig d'una crisi econòmica molt profunda, de la que queden encara molts mesos per endavant. I som al mig també d'un canvi de model que aprofitem l'excusa de la crisi, d'un canvi de model que s'està fent en els serveis públics del nostre país. I per tant, pot ser un bon moment per escoltar avui a la ciutadania, pot ser, és un bon moment per escoltar la gent per veure quina opinió en tenen d'aquestes retallades. I si fem aquest debat, segurament que tindrem una gran oportunitat per gestar una majoria social molt ampla, no només dels sectors tradicionals de la classe treballadora, sinó també de les classes mitges, que estan veient com un dia si un altre també doncs, estan perdent drets contra les retallades i alhora també contra la privatització i, per tant, el desmantellament de l'estat del benestar, que és, en el fons, el debat que tenim.